Em dic Joselino Álvarez, sóc veí d'aquí del Carmel Guinardó de tota la vida. Sóc autodidacta, m'ha agradat sempre dibuixar, pintar. He estat 20 anys sense tocar cap pincell, cap llapis. I farà uns 4 anyets, de cop i volta em van tornar les ganes i és el que estic fent. L'exposició que porto avui la volia fer tota de còmics. Volia fer una diferenciació entre l'època de blanc i negre, destacar moltíssims, Buster Keaton, Harold Lloyd, El Gordo i el Flaco. Els retrats de còmics en color els he fet amb pastís. És una tècnica que no l'havia tocada mai i que m'està encantant. L'acrílic, vaig fer uns quants quadres d'acrílic, és una tècnica que m'agrada molt i l'únic que faltava per tocar era l'oli. I aleshores vaig agafar l'oli, m'agrada molt, dona molt de si, els colors són tan vius que són increïbles. Per mi és la tècnica millor de tot el que és la pintura i per això m'agrada pintar paisatges. Jo sóc més de pintar el que veig, però que es vegi. Si pinto un arbre, que sigui un arbre. Si pinto una ona marina, pues que sigui una ona marina. És la meva manera de veure l'art.